Doncs bé, això, moltes gràcies per deixar-me estar aquí. Us parlaré, això, com acaba d'Inflocel, de la part de la justícia criminal a la diòcesi de Girona per part de l'Església, Crim i Església a la Girona Baix Medieval, un tema que realment fins ara no s'ha tractat gaire. Bé, i començarem amb Aristòtil. Aristòtil ens definia la justícia com que sembla ser en totes les virtuts l'única que constitueix un bé estrany o bé cap als altres i no fa més que el que és útil per als altres. Per tant, a l'edat mitjana l'administració de la justícia és un instrument de dominació i, per tant, com a instrument de dominació està en mans dels més poderosos. És un mecanisme d'extracció i de, sobretot, control social que tindran els membres de les classes més altes i que controlaran el món feudal. I mentre a l'alta edat mitjana tenim una justícia, podem dir, pública, a mesura que la societat, el món, l'Europa, es va feudalitzant, aquesta justícia també i acaba esdevenint una justícia privada. Doncs bé, a l'edat mitjana tenim uns jutges professionals anomenats publici que es creen que surten d'una escola, de l'escola eclesiàstica, són professionals en dret i actuen més com a àrbitres, en el que es coneix com a definito, és a dir, les dues persones que estan en litigi han d'acabar arribant a un acord i normalment és perquè una de les dues parts acaba renunciant i donant la raó a l'altra. Això, al segle XI, canvia amb el procés aquest que acaba de dir de feudalització i aquesta justícia pública cada cop té menys poder dins la societat hi confia menys, podríem dir, deixa de ser una opció per la societat i sobretot pels més poderosos, que ara són els que tindran el poder, i cada cop es va més cap a uns arbitratges que els duen a termes persones de confiança d'aquells poders nous, d'aquests poders feudals que han anat apareixent i s'han anat imposant en la societat. I això també farà que el concepte de la justícia canvi. Ja no és una renúncia voluntària d'un cap a l'altre de les parts, sinó que el que ara es buscarà és una justícia feudal, és a dir, un restabliment de la pau que l'acte criminal, podríem dir, ha trencat. Per tant, la justícia és fonamental per entendre la societat de l'edat mitjana. Max Turull ja ho va dir que no es pot entendre la justícia sense entendre quina societat afectava, però tampoc es pot entendre aquesta societat sense conèixer quines lleis, quines normes seguien i quina és la justícia que requeia sobre ells. I, per tant, el jutge, la persona que aplica aquesta justícia, ha de seguir una norma escrita i, per tant, també ens permet estudiar les conductes d'aquests jutges, com apliquen les normes, les lleis, i al cap i a la fi, la justícia, el que també ens permet arribar és entendre, a veure els conflictes que afecten a la societat, sobretot en aquest cas quan estem parlant de conflictes violents, de conflictes criminals i de la justícia criminal, en el cas, com ara veurem, de l'Església. I bé, malauradament el problema que hem tingut és que la justícia laica, la justícia secular, s'ha estudiat molt, ha estat molt estudiada, hi ha obres meravelloses, hi ha grans llibres, grans articles publicats, però quan ens anem a enfrontar a la justícia eclesiàstica, sobretot al nostre territori, Catalunya, trobem un buit monogràfic, un buit d'estudis que realment sorprèn i no s'ha estudiat. És a dir, és un buit que tenim encara per estudiar, per endinsar-nos, i el poc que trobem són dintre obres generals que ens parlen sobretot de la relació d'aquesta justícia eclesiàstica envers la justícia laica, però no acaba d'entrar només en el funcionament del món de l'Església, podríem dir. Aquest últim any, això sí, aquest any 2023, el nostre company, en Flocel Sabater, ha publicat un article a França sobre la justícia capital en el si dels monestirs a la Catalunya medieval. És una aportació que realment s'agraeix molt, perquè és el que vaig dient, no tenim res. És un buit que jo crec que val la pena entrar-hi
i que es facin estudis i investigacions sobre el tema. I bé, un procés. Què és un procés? El procés és el manuscrit escrit, el que ens ha arribat ara, de la unió i successió del producte escrit que s'ha anat fent en les diverses fases processals. És a dir, és el manuscrit que ens ha arribat ara que reflecteix totes les fases processals que s'ha dut a terme al llarg d'una causa. Aquest es pot dividir en dues parts, per dir-ho així, en dos vessants. Una que són els fragments de caràcters més jurídico-administratius i formularis, que normalment estaran escrits en llatí, i la part que és més col·loquial, que molts cops estarà en català, que és la materialització de l'enquesta oral. I això que estigui en català serà molt important perquè el que busca la persona que escriu, al fer-ho en català, és que s'apropi el màxim possible a la realitat del que ha dit aquell testimoni, que sobre paper quedi reflectit amb la màxima precisió possible perquè després, a l'hora de jutjar, això serà molt important. També hi ha una naturalesa, és a dir, físicament, que comparteixen tots els processos, que són quartilles, manuscrits en mida quartilles i amb una lletra gòtica catalana, en alguns moments més processals i d'altres més notular. I aquí, que és sobretot la meva recerca que ara començaré, ens centrem en una autoritat concreta, que és la Cúria Episcopal de Girona, en un territori concret, que és la diòcesi de Girona, i en una tipologia específica, com són els casos criminals, els processos criminals, que també, de lo poc que s'ha fet, això encara menys. Sembla ser que no crida l'atenció les causes criminals. I bé, del fons que tenim a l'Arxiu Diocesà de Girona, de processos medievals, un total de 548, la majoria són del segle XIV, en total 324, i 219 del segle XV, més 5, que són previs al segle XIV. Doncs d'aquests 548, 100 són causes criminals. Com veieu aquí a la taula, 79 són previs a 1350, de mitjans del segle XIV fins mitjans del segle XV en tenim 20 i després ja només se'n conserva un. I què trobem aquí de curiós i que crec que és important de remarcar? Que tot i el gran nombre que podem considerar que tenim, sobretot segle XIV, 12, 13, 14, 15, quan aquestes causes criminals afectaven a clergues, i això ho veiem molt clar en el Libri Impositionum Ponearum de la pròpia arxiu, es busca solucionar-ho per la via administrativa. Per què? Perquè estem parlant d'una part de la societat de la qual es busca l'exemplaritat envers la resta de la població. Per tant, obrir una causa vol dir, fins a cert punt, fer-ho públic. Fer públic que part d'aquest clergat, un membre d'aquest clergat, ha comès una falta i, si és criminal, segurament molt greu. Per tant, sempre que es podia s'intentava mantenir en la via administrativa i així mantenir-ho en un afer intern. Tot i això, d'aquestes 100 causes, 77 són les que impliquen a clergues, és a dir, que els acusats són clergues, sigui per violències o sigui per tema de formes de vides, de costums. Pel que fa a violències, les que més tenim són tema de bralles, agressions físiques, bandositats i algun homicidi, també. Homicidi o intent d'homicidi. En canvi, quan parlem dels laics, la majoria són sacrilegis, és a dir, agressions físiques a membres del clergat i algun atemptat contra jueus. Per tant, el que veiem és que dins el clergat, ja només aquesta taula ens ho mostra, hi havia un clima general amb una certa agressivitat i la violència com a forma de solucionar alguns dels problemes que es podien enfrontar. I bé, a veure si passa. Com s'organitzava aquest tribunal? És a dir, quins són els seus principals actors? Doncs bé, el primer és el bisbe, que serà la màxima autoritat i l'administrador de la justícia. Hem de pensar que és un tribunal unipersonal i, per tant, la funció del fiscal recau únicament en el bisbe. És a dir, el bisbe actua com a jutge i com a fiscal. I ell és l'autoritat màxima. Per tant, podem dir que és un tribunal unipersonal. Ell és l'encarregat
de recopilar les proves, els testimonis i de treure'n una conclusió pròpia, final, per acabar dictant la sentència. Però, en molts casos, el bisbe es quedava en un segon pla i qui actuava en la part aquesta més d'investigació, de crear el sumari, era l'oficial. El bisbe en molts casos delegava les funcions aquestes més pràctiques cap a l'oficial, que passava a ser la segona autoritat, i el bisbe es quedava en un segon pla traient aquestes conclusions per després poder dictar la sentència. Per tant, l'oficial serà l'articulador principal dels procediments penals, que és el que s'encarrega d'elaborar el que ara mateix coneixem com el sumari. És a dir, d'investigar, de fer els interrogatoris pertinents, prendre nota, crear el corpus sumarial, diríem així, el corpus processal, que després traslladarà en el bisbe perquè aquest pugui treure'n conclusions i dictar la sentència. La figura de l'oficial s'instaura el 1246 pel papa Innocenci IV i ell ja reconeix aquesta figura, aquestes figures ja existeixen i ell el que fa és instaurar-la oficialment. I al voltant d'aquests oficials, per tant, necessitaran d'uns escrivans, necessitaran d'una oficialitat, d'una oficina, una cúria pròpia i aniran envoltant-se d'escrivans sota les seves ordres que acabaran creant la seva pròpia cúria independent per dur a terme aquestes tasques judicials, podríem dir, i que això sí, estaran sempre mantingudes, és a dir, que qui pagarà aquests escrivans i qui els donarà tot el necessari serà el bisbe. Els diners provindran del bisbe, però estaran sota autoritat de l'oficial i sempre l'acompanyaran allà on vagi. Si l'oficial s'ha de traslladar en una altra població o en un altre lloc per fer les indagacions que necessitin, aquests oficials o els escrivans elegits s'aniran amb ell. Després tenim els oficials delegats, que aquests els trobem en alguns processos, sobretot més de caire menor, que són oficials repartits als diferents seus més importants de la diòcesi, com podria ser, per exemple, Castelló d'Empúries, i que aquests poden dur a terme les tasques d'oficial en les causes més petites o, si ja són de major envergadura, les comuniquen en els superiors, a l'oficial superior o al bisbe, i després ells ja duran a terme les causes i els mecanismes que s'hagin de fer. I com ja us he dit, hi ha uns escrivans, aquesta oficialitat, aquests oficials s'envolten d'uns escrivans que seran purament burocràtiques, que no tindran cap funció legal més enllà de deixar per escrit tot allò que succeeixi, tot allò que els testimonis diuen, i serà l'oficial qui dona en aquest document la validesa legal. Bé? I, per exemple, els costums de Tortosa, el que ens diuen, i segurament seria extrapolable també en el cas dels tribunals episcopals, és que aquests escrivans han de tenir lleialtat total en l'oficial i han de ser imparcials, això és lògic, i sobretot que no poden deixar veure a ningú la documentació que ells produeixen si no és el propi oficial o el bisbe. Per tant, ells han de mantenir el secretisme dels processos. I finalment tenim els procuradors. Els procuradors que són els representants i els defensors dels interessos de l'acusat o d'una de les parts litigants. Després, vistes les jerarquies, quines són les fases que se segueixen a l'hora del procediment? El primer de tot que hem de tenir en compte és que el 1306, el papa Climent V, a la Sape Contingit, el que se n'adona és que els procediments criminals s'allarguen molt, hi ha parts innecessàries, s'allarguen innecessàriament, i el que ell diu és que això no pot ser, perquè fa que després també les sentències s'allarguin en el temps i, per tant, que s'han de basar en lo indispensable i així que durin el mínim temps possible. I els procediments que tenim per jutjar són, és a dir, per iniciar una causa, són
per directe, és a dir, que només es pot jutjar sobre els fets que s'al·leguen, és a dir, els tipus de causa, diríem així. Hi ha els que funcionen per directe, que són que només es jutgen els fets al·legats i que es poden provar, tot allò que no es pugui al·legar ni provar no es pot jutjar, o el per notori, que es coneix, que és el contrari, que es pot jutjar sobre fets coneguts encara que no se'n tinguin proves. En els casos criminals, episcopals, igual que passa en la justícia civil molts cops, el funcionament és per directe. És que només es pot jutjar sobre aquells fets provats i que han estat al·legats. I tenim, per trobar la veritat, per arribar a la veritat dels fets, tenim dos sistemes processals. Un que és l'acusatori, que el jutge actua com a àrbitre, és a dir, rep una acusació inicial i ell l'únic que fa és d'àrbitre fins a aconseguir posar d'acord les dues parts, o el sistema inquisitiu, que és el que s'acabarà utilitzant en les causes criminals, que ja el trobem en el segle XII i que s'acaba instaurant en el Concili Laterà IV, el 1215, i aquest fa que les autoritats judicials són les encarregades de detectar i sobretot de perseguir judicialment els delinqüents. De totes les faltes, tots els crims, seran les autoritats judicials qui s'encarreguen de perseguir-los. I les fases del procediment. Quines fases, un cop hem obert el procediment, quines són les fases que se segueixen? Primer de tot, hi ha d'haver-hi una obertura de la causa. I per poder iniciar una causa, per poder-ho obrir una causa, com ja hem dit, a través del sistema inquisitiu i pel procediment per directe, que ja hem dit que només es jutja sobre els fets al·legats i provats, per obrir un procediment hi ha dues maneres. Ex officio, com coneixem ara, per ofici, és a dir, que és la pròpia autoritat qui inicia el procediment perquè té proves de que allà ha succeït alguna cosa, o per promovens inquisitionem, és a dir, per una denúncia o una acusació privada que posa uns fets en coneixement de l'autoritat judicial i aquesta decideix obrir la causa. Tant una com l'altra, sobretot la segona, en el moment que s'obre causa, el denunciant que ha iniciat la causa queda relegat en un segon pla i la funció de procurador fiscal passa en mans de l'oficial. I aquesta persona que ha iniciat la causa ja segurament no tornarà a aparèixer com a molt com a testimoni, però queda relegat en un segon terme. Després venim amb la fase d'ofensa. Un cop ja hem iniciat la causa, el que també coneixem com a inquisició. És a dir, el que ara seria la instrucció de la causa, el sumari de la causa. És a dir, fer la investigació per trobar les proves, siguin proves materials o testimonials, amb l'objectiu de provar i crear la base del delicte, de provar, és a dir, demostrar que allò ha passat, de recopilar totes les proves. I això normalment era secret. Era secret. Podia ser que l'acusat ja estigués, o el futur acusat ja estigués en presó preventiva, però en principi era secret. Podia ser que l'acusat encara no tingués coneixements de que se l'estava investigant i sobre els fets que se l'estaven investigant. Doncs bé, un cop ja tenim les proves, ja tenim clars què ha passat i a qui s'ha d'acusar, sobre la fase de defensa, que no és res més que notificar els càrrecs a l'acusat, si està a presó, si encara no era coneixedor de que se l'estava investigant, doncs se'l feia coneixedor, i aquest tenia el dret de nomenar el que hem vist normalment són 2 procuradors per la seva defensa. Aquests procuradors podien impugnar testimonis, impugnar proves, portar testimonis nous, aportar proves noves, però alhora l'altra part, els que podem dir l'oficial, qui hi hagués a l'altra banda, també podia rebatre aquestes noves proves de defensa i així anar fent una batalla, podríem dir, contraposar-se constantment unes proves amb les altres. I finalment, un cop ja l'autoritat és coneixedora dels fets, ja té les proves, ja té els testimonis i ha arribat a una conclusió dels fets que ha passat, se sentencia, s'arriba a la sentència. Aquesta sentència sempre serà dictada pel bisbe, per la màxima autoritat, que serà el bisbe, que, com us he dit, es queda en un segon pla, però sempre li aniran arribant aquestes proves, aquests informes, aquest sumari
i en base a això serà ell qui traurà les conclusions i dictarà sentència. En cap cas, l'oficial. Doncs bé, el bisbe pot condemnar o pot absoldre. Veurem que a l'hora de condemnar, en la justícia episcopal també hi ha algun petit canvi respecte a la secular, sobretot en l'ús de la presó. I amb tot això, sobretot, amb la sentència, el que juga un joc molt important és el fur eclesiàstic. El fur eclesiàstic, com segurament tots coneixeu, és el privilegi de que un religiós, un home de Déu, només pot ser jutjat per un tribunal eclesiàstic, el qual es basarà en un dret concret, que ara veurem, que serà el dret canònic. Doncs bé, aquest fur eclesiàstic, aquest privilegi, ja ens comença a aparèixer després de l'edicte de Milà de Constantí del 313 i l'acabem ja veient instaurat amb l'edicte de Tessalònica de Teodosi el 308, quan ens diu, en el cinquè punt, que els clergues no han de ser acusats sinó només davant de bisbes. Amb això ja veiem el fur eclesiàstic, les bases que gairebé duren fins a l'actualitat. Aquest fur serà molt important perquè veurem condemnes diferents segons si està protegit per aquest fur eclesiàstic l'acusat o no. Per exemple, un exemple. El 1353, alguns ja n'haureu sentit a parlar, en el monestir de Sant Miquel de Cruïlles hi ha 3 monjos que són acusats de conspiració i intent d'assassinat del prior i, agafats en aquest privilegi del fur eclesiàstic, seran jutjats per la cúria episcopal. Que veurem que en la sentència, també agafant-se i com a resultat d'aquest fur eclesiàstic de ser religiosos i d'haver estat jutjats per un tribunal episcopal, no seran condemnats a mort, com segurament hagués passat amb la justícia civil, sinó que seran condemnats a penes de presó. I bé, tot aquest tribunal, tota aquesta organització, jerarquia que hem vist, s'ha de basar en un dret concret, en una legislació concreta. I quina és aquesta legislació? Primer de tot, el decret de Gracià, que es redacta entre el 1140 i 1150, on, a part de ser un recull de tot el dret, tota la legislació fins al moment a tot el territori cristià, en el capítol de Poenitientia ens diu, que és el que ens interessa pel tema criminal, que les faltes s'han de jutjar en les seves circumstàncies. És a dir, ja no com a falta individual, sinó veure en quin context s'ha produït, en quines circumstàncies s'ha produït, inclús en el moment que s'ha produït del dia, el temps. No és el mateix a l'hora durant la missa que fora la missa, no és el mateix en un període d'any que en un altre, i inclús en el lloc on s'ha produït. Lògicament, el mateix no és el mateix en una església, a dins l'església, que en el claustre, que en el dormitori. I bé, el decret de Gracià també va servir per crear el dret canònic com una disciplina intel·lectual independent del dret civil romà i de la teologia. I això fa que a poc, a partir d'aquest moment, ja es vagi creant un nou dret canònic, basat també molt en el dret romà, però independent ja. I bé, el següent punt ja és el Concili Quart Laterà, que és el que posa les bases en el sistema inquisitiu, diu que les causes criminals s'han de jutjar per sistema inquisitiu i en posa les bases, i també és molt important perquè diu que tot allò universal que es fa en els concilis, que es decideix als concilis, s'ha d'aplicar de manera local en concilis locals i particulars. I això, per exemple, veiem al març del 1229, com en el Concili Provincial de la Tarraconense, es fa èmfasi en la necessitat d'arreglar, de posar solució a la disciplina que s'està trencant per part del clergat en temes morals i culturals. I també inclús arriba a parlar de violència entre el clergat. I bé, en aquests concilis locals que us acabo de dir, pel que fa a Girona, és molt important la tasca d'Arnau de Mont-rodon, un bisbe al segle XIV, que ell, una de les coses que estableix en aquestes constitucions és quines causes queden reservades
pel bisbe. És a dir, que el bisbe se la reserva per ser ell el jutge i qui controli aquelles causes, que seran, per exemple, el sacrilegi, matrimonis clandestins, blasfèmia, fals testimoni, homicidis o falsificació de documentació apostòlica, entre moltes altres causes. El llistat és molt, molt llarg. Després ja passem al liber extra, que aquí el que ens diuen és que, de Gregori IX, perdoneu, del 1234, que els bisbes tenen la competència de jutjar els clergues que han comès faltes contra un superior i, el més important, s'equipara la intencionalitat a la materialització d'un homicidi. És a dir, té la mateixa culpa un autor intel·lectual que un autor material a l'hora de ser jutjat i a l'hora d'aplicar-se-li una pena. I després ja passaríem a dues recopilacions més, com són el Liber Sextus o les Decretals Clementines. I bé, la presó. Com us he dit, una de les claus d'aquest tema, de la justícia episcopal, la justícia eclesiàstica, i que fa canviar una mica el paradigma que es coneixia dins l'historiografia fins ara, que ens presentava la presó com un espai de custòdia, una presó preventiva. Ara, amb l'estudi de la justícia episcopal, amb la justícia eclesiàstica, el que veiem que això canviarà. És a dir, aquest fur eclesiàstic fa que hi hagi penes diferents respecte a la justícia secular per un mateix delicte, com us acabo de dir en el cas d'assassinat. Per tant, mentre la presó en la justícia secular s'entén com un espai de custòdia, és a dir, una presó preventiva a l'espera que el que està tancat sigui absolt o condemnat, i en molts casos, en casos en què la condemna després serà de penes corporals o la pena capital, així evitant que aquest reu pugui escapar-se de la sentència, s'utilitzarà la presó com a espai preventiu. Sí que és veritat que en alguns casos, amb delictes menors, amb deutes, s'utilitza la presó com a pena, però són en molts pocs casos. En canvi, amb l'Església es troben amb un problema, que hi ha un manament, la seva doctrina, que diu no mataràs. I han de trobar una solució davant d'això. Com ho faran? Utilitzaran la presó com a mecanisme punitiu, com a càstig. És a dir, les sentències que en molts casos en l'Església civil serien de penes capitals pels delictes més greus o penes corporals, l'Església ho canvia per la presó. Envia aquestes persones a la presó. I sobretot, l'important també és que quan qui és condemnat, quan qui entra a la presó són clergues, no serà tan pensada com una venjança, com tenir aquella persona allà que passa l'estona i morint-se gairebé, sinó que és una presó que el que vol és retornar aquella persona cap al bon camí. És a dir, que aquella persona pugui ser perdonada dels seus pecats, que faci penitència dintre la presó, que serveixi com a mecanisme penitenciari, fins que un cop expiats els seus pecats després pugui tornar a ser reinserit a la societat. I això ho trobem, per exemple, en el cas d'assassinat d'abans, com després d'entre 7 i 10 anys a la presó, el monjo que ha sigut condemnat és reinserit altre cop en un altre monestir. I bé, això, per exemple, ho veiem en el capítol general benedictí de Sens, a França, el 1299, que ens diuen: si un monjo és atrapat cometent un robatori, un homicidi o un altre crim greu, pel qual, si fos un laic, es condemnaria a mort, ha d'ingressar a presó sense pietat. És el que us he dit. Quan, en el cas laic, seria condemnat a pena capital o a mort, l'Església això no ho pot acceptar, posem moltes cometes que vulgueu, i serà castigat a la presó. A la presó amb unes condicions molt dures on no se l'alimenta cada dia en molts casos i on la penitència realment portarà al límit de la vida gairebé en els que estaran allà tancats. I presons, això sí, sota l'autoritat del bisbe. És a dir, el bisbe en els seus castells, en els seus palaus, té una presó. És a dir, el bisbe és propietari, per dir-ho així. Aquesta justícia eclesiàstica té el domini també de presons pròpies, que és on tancarà aquests reus. I com us he dit, l'objectiu final d'això
és la penitència i una propera reinserció del reu altre cop en la societat, en aquest cas clerical, que és els que més els hi afecta l'ús de la presó. I bé, vist tot això, ja gairebé per acabar, quin és el crim més greu que es pot cometre i del qual es pot enfrontar els tribunals eclesiàstics? És el suïcidi. El suïcidi, que és l'acció de matar-se a un mateix, és el pecat més greu que una persona pot fer cap a Déu. Perquè matar una persona, és a dir, acabar amb la vida d'una persona, és competència exclusiva de Déu. Per tant, si tu et sobrepasses a Déu i ets tu qui decideixes la teva pròpia mort, esdevindrà el pecat més greu cap a Déu. Però és que no només això, sinó que el que estàs fent és trencant un equilibri de l'ordre establert cap a la teva comunitat. És a dir, és una ofensa cap a Déu, però també cap a la teva comunitat. Per tant, el suïcida es considerarà víctima i assassí alhora, pecador i criminal alhora i, per tant, ha de ser castigat. Quin és el càstig que rep? La privació de la sepultura eclesiàstica i dels sagraments cristians. Això farà que se'l condemni, podríem dir, en el foc etern. Per exemple, en el sínode de Nimes, el 1284, es parla, però ja ve de més enrere del Concili de Braga, el 675, que es diu que tota aquella persona, per fer un resum del text que teniu aquí, que tota aquella persona que s'hagi suïcidat no podrà ser enterrat amb els sagraments ni en terra santa. Però d'això hi ha una excepció que Jean Bouthier, un jurista francès del 1395, del segle XIV, ens diu que ens en parla com a porcenier, que és la bogeria i la demència. En aquests casos de bogeria i demència, on es considera que el suïcida no està en condicions de les seves facultats, no controla les seves facultats, en aquests casos sí que es pot absoldre. I això què provocarà? Que molts familiars de suïcides vagin a l'Església a demanar en aquests tribunals que obrin una causa per confirmar, per justificar que el seu mort patia demència o bogeria i així se l'absol del crim de suïcidi, que diríem, i després ja podrà ser, ara sí, enterrat en terra cristiana. I per tant, per anar acabant, que ja veig que porto un rato, amb la justícia episcopal, amb la justícia eclesiàstica, què podem veure amb l'estudi que estem fent fins ara? Una organització i una estructura amb càrrecs especialitzats dintre la cúria episcopal i que estem davant de tribunals unipersonals, on el fiscal és el bisbe, on el bisbe té tot el poder i tota la defensa del bé públic recau en la seva persona. Aquest tribunal episcopal, aquest tribunal eclesiàstic, s'agafa en un dret propi, com serà el dret canònic, que en aquests moments medievals, que estem parlant segle XII, XIII, XIV, està en formació, com hem vist, es van fent diferents recopilacions, es van afegint nova legislació, per tant, en aquest moment encara diem que el dret canònic estarà en formació i també és veritat que el dret civil s'agafarà molt d'aquest dret canònic per la seva formació. També veiem com hi ha violència dins l'Església que juntament amb el crim esdevenen mecanismes per part de l'Església i dels seus membres de rebel·lió total a l'ordre establert i a la norma que ells han de seguir. I finalment, jo crec que això és una de les coses més importants, presentem un canvi de paradigma en la percepció de la presó medieval que passarà a ser de custòdia en el món secular, ara presentar-ho també com a mecanisme de càstig i punitiu. I amb això ja aniria acabant.